Llet Nostra neix l'any 2003 quan 215 explotacions familiars catalanes s'uneixen per garantir la sortida de llet a un preu just, contribuint així a donar continuïtat al sector. Avui ja tenim més de 19.500 caps de bestiar a les nostres granges. Ara ens endinsarem per viure des de dins com és l'activitat diària de les nostres granges. Ens acompanyeu? Passeu, passeu! Com són les nostres vaques? Les vaques són uns animals sociables i molt dòcils, que viuen una mitja de 12 a 15 anys, el que significa que han de créixer molt ràpid per fer-se tan grosses. Podem trobar vaques que pesen més de 1.000 quilos, si bé les nostres no són tan grans. En la seva edat adulta ronden entre els 600 i els 800 quilos. La raça de les vaques de llet nostra és la frisona, també coneguda com Holstein. I sabeu per què? Segur que sí. La vaca frisona és la que dona més i millor llet. Com totes les vaques, les frisones també tenen un braguer, amb 4 mamelles mugrons, i pot contenir fins a 15 litres de llet. Les seves taques negres sobre la pell blanca és la característica fonamental d'aquesta raça. A què són fàcils de reconèixer? Tu també creies que les vaques dormen de peu? Doncs no és veritat. Quan arriba l'hora de dormir s'estiren a terra doblegant les potes.